Estem a la segona setmana de confinament ja i us vull enviar un missatge primer de felicitació perquè la gent del nostre municipi ho estem fent molt bé. Tothom tancat a casa, tothom resguardant-se del virus i sobretot tenint cura dels més vulnerables, dels més grans i dels que tenen ja alguna patologia, alguna malaltia anterior. Nosaltres des de l'Ajuntament tot el que fem és intentar estar amatents de les necessitats d'aquesta gent que ho necessita més. Hem coordinat una borsa de voluntaris i ja hem començat a fer els primers serveis a gent gran que ho necessita, que no pot o millor que no surti a comprar i de fet per això hem creat la borsa de voluntaris. Però també hem coordinat un grup de voluntàries, de dones fantàstiques, cosidores que han fet una pila de mascaretes que nosaltres, a través de la Brigada Municipal, ja hem repartit a la gent més gran, a la gent més vulnerable i als col·lectius que pensem que tenen més necessitat d'aquestes mascaretes. Acabem de passar també unes instruccions de com fer millor el porta-a-porta aquests dies. Si tenim algú malalt al nostre municipi, a casa seva, confinat, que ens avisin a l'Ajuntament perquè han de treure les escombraries d'una manera determinada perquè nosaltres puguem avisar a les persones que estan fent aquest servei i perquè tinguin més cura a l'hora de gestionar aquestes restes i a la resta de veïns que segueixin fent el porta-a-porta normal, que prenguin les precaucions que prenem tots aquests dies, de netejar-se les mans, de si volen fins i tot netejar el cubell quan el tornen a entrar, que estiguin el menor temps possible a fora. Totes aquestes qüestions relacionades sobretot amb la cura d'un mateix i amb la cura de tots els que ens envolten. Hem tancat parcs i jardins, hem tancat fonts i sobretot, seguim atenent a tothom des de l'Ajuntament, tot i que tenim la porta tancada, la gent del nostre Ajuntament, la gent que està treballant a casa seva, des de casa seva, segueix treballant per atendre a tothom que truca, tothom que envia un correu o que de forma telemàtica ens vol fer saber o necessita alguna cosa. És la nostra feina, estar al costat en aquests moments complicats de tothom. Per això també ens hem adreçat ja a tots els nostres veïns i veïnes aprovant un primer paquet de mesures econòmiques relacionades amb taxes, amb preus que cobrem per cursets, per activitats, amb suspensió de tots els tributs que cobrem a través del Xaloc, que el primer termini era ara, l'1 d'abril, i de moment ja està prorrogat aquest termini i segur que fins al maig no cobraran el primer rebut de l'IBI. Però veurem si serà el maig o no, a l'expectativa de què acabi passant. Estem treballant també amb altres tipus de mesures per ajudar a la gent que en aquests dies perdrà la feina o està perdent la feina, encara que sigui temporalment, a les petites i mitjanes empreses que han hagut de tancar, els comerços, els restaurants. Veurem de quina manera els afecta això i com des de l'Ajuntament, a banda del que té l'obligació de fer el govern de l'Estat, que és el principal precursor de totes aquestes accions que ha de fer per donar suport a l'economia i del govern de la Generalitat, a veure quines mesures podem fer nosaltres des de l'Ajuntament. Res, segur que ens en sortirem, segur que tot anirà molt més bé del que alguns ens diuen, segur que serà molt complicades les primeres setmanes, segur que a l'economia li costarà tornar a arrencar, però segur que fent les coses entre tots, fent les coses en comú, ajudant-nos, canviant una mica aquesta manera de fer tan individual o individualista i pensant més en el col·lectiu i pensant més en els altres, segur que ens en sortirem. El govern està fent tots els esforços per minimitzar l'efecte de la pandèmia i nosaltres des d'aquí estar al costat de tots aquells que ho necessiteu i encomanar-vos aquesta mica d'il·lusió, alegria en el futur, que segur, segur que entre tots ens en sortirem. Salut!